estado alguna vez para llevar a sus hijos, por ejemplo, a patinar sobre hielo. Es una gran pista de hielo, como la que hay en grandes ciudades. Pues bien, se va a habilitar, y creo que ya estamos viendo imágenes de ese edificio, se va a habilitar como una gran morgue. Es el caso de Colmenar, donde está nuestro compañero Alejandro Rodríguez. Esperaba la llegada de la UME ya ha llegado, Alejandro. Concretamente el ejército de tierra, porque esta es la novedad. Primero se desplegó, como tú decías, la unidad militar de emergencias. Hola, veïns i veïnes, sóc l'Alejandro Rodríguez, sardanyolenc de tota la vida i periodista. Des del juny de l'any passat estic vivint aquí a Madrid, així que clar, m'ha tocat viure la crisi del Covid a nivell personal a la capital, però sobretot a nivell professional. I de fet, estic fent aquest vídeo perquè us vull explicar una miqueta com és el meu dia a dia. Michel! Què tal, Michel? Hola. ¿Cómo estás? Vamos para Soria. Acabo de conèixer el Michel, que és company i conductor de Mediaset, amb qui estic treballant tots aquests dies per traslladar-me d'un lloc a un altre. I a més aquí, a la part de darrere, com si fos un diplomàtic, perquè aquest és el protocol de seguretat que hem de seguir ara als periodistes, en aquest cas a la nostra televisió, no? No és l'habitual. L'habitual és que el redactor vagi amb el càmera, en el cotxe del càmera, i anem plegats. Però ara, des que va començar aquesta crisi, doncs ell va per la seva banda, jo per la meva, i m'he de desplaçar amb el Michel. També han canviat moltes altres coses en el nostre dia a dia. Ho veureu de seguida en unes imatges que he enviat als companys de Cerdanyola. Treballem amb guants de forma obligatòria. També hem de portar les mascaretes, ja ho heu vist tots i totes. O, per exemple, hem de cobrir amb el film de cuinar que tenim tots a casa, amb aquest plàstic, a les esponjetes dels micròfons, no?, per evitar que bueno, caiguin directament sobre aquesta superfície els virus, els bacteris, etc. Tot això sembla insòlid, però més insòlid és encara una imatge que jo em vaig poder fer al bell mig de la Gran Via l'altre dia, completament buida, fantasmagòrica, deserta, perquè no hi ha ningú al carrer. O, per exemple, em va sorprendre moltíssim quan van arribar els militars, l'exèrcit als nostres carrers, per exemple, veure que els militars també vigilaven la emblemàtica Puerta del Sol, on em vaig poder fer una foto, evidentment també amb tot l'espai buit de ciutadans o de turistes. M'ha sobtat molt veure el Palau de Gel, el nostre skating de Barcelona, ara convertit en una morgue, o també els aplaudiments, això sí que m'ha colpit especialment, els aplaudiments de cada dia a les 8 de la tarda a les portes dels hospitals de Madrid, no? Com unes imatges que us he enviat, per exemple, de l'Hospital de la Paz. Però, malgrat tot això, vull deixar ben clar que em sento molt afortunat de poder estar vivint aquesta etapa de la nostra història actual al carrer, poder estar explicant, en aquest cas per al meu programa 4 al dia, el que veig amb els meus ulls, i sobretot em sento afortunat de no estar tancat a casa entre les quatre parets i un sostre, com està, per exemple, la meva àvia a Fontetes, o els meus tiets a Canaletes, o els meus pares a Xarau, perquè no tenen aquesta feina. I entenc que deu ser molt difícil passar tants i tants dies ja tancats, confinats a casa. Per això vull aprofitar aquesta oportunitat que m'heu donat, companys, per enviar a tots els veïns i veïnes, cerdanyolencs i cerdanyolenques, un missatge d'ànim, de força, d'empenta, perquè ens en sortirem, perquè això acabarà aviat, perquè la normalitat la tornarem a recuperar, ja veureu, i em permetreu, i això sí que ho he de fer, enviar una especial abraçada i molts ànims als companys periodistes locals, vosaltres, que esteu fent que la informació de proximitat
arribi als nostres veïns, que és la més fidel, que és la més propera, que és la més important aquests dies. Així que el meu agraïment personal va per als periodistes locals, per als periodistes de Cerdanyola. Gràcies i espero amb tot el meu cor que ens veiem aviat.